진짜. I avui mantenim si no us ha volat amb el vent, tenia unes cartolines a les vostres localitats que aixecarem ben amunt per formar un magnífic mosaic d'aquí uns instants a la sortida de la gespa dels nostres futbolistes quan soni l'himne oficial del Girona Futbol Club. Abans, però, repassem quin 11 presentarà el nostre equip pel partit d'avui. Vamos, vamos. Vale. Vamos, dale, dale, dale.